El Camí de les Pardines és, sens dubte, una de les rutes més agradables i accessibles d'Andorra. Amb poc més de 3 quilòmetres de recorregut, pràcticament planer i apte per a totes les edats, aquest sender uneix els Cortals d'en Camp amb el magnífic estany d'Angolasters, travessant boscos de pi negre, petits torrents i alguns dels paisatges més tranquils del Principat. Des dels primers metres, el camí convida a caminar sense presses. Al llarg del recorregut hi trobarem panells botànics que ens permeten descobrir la flora dels Pirineus, una antiga carbonera reconstruïda que recorda com s'elaborava el carbó vegetal i diversos ponts de fusta que creuen els rierols que baixen de la muntanya. Un dels punts més espectaculars arriba aproximadament a mig camí. Un magnífic mirador s'obre davant nostre i ens regala una vista privilegiada sobre els pics de Llevant, Torrelleda i la Pala Alta. És un d'aquells indrets on val la pena aturar-se uns instants, respirar profundament i gaudir del silenci que només ofereix la natura. El sender continua suaument entre el bosc fins a arribar a l'estany d'Angolasters, situat a més de 1.600 metres d'altitud. Aquest és un dels llacs més emblemàtics d'Andorra. A més de la seva bellesa, ha tingut un paper molt important en la història del país, ja que forma part del sistema hidroelèctric construït durant la primera meitat del segle XX per aprofitar l'aigua de les muntanyes i produir electricitat. Però Angolasters també és conegut per una de les llegendes més populars d'Andorra. S'explica que, fa molts anys, en aquest mateix indret hi havia un poble pròsper. Un dia hi va arribar un captaire demanant menjar i aixopluc, però tots els habitants li van tancar la porta, excepte una jove que el va ajudar. Abans de marxar, l'ancià li va dir que fugís sense mirar enrere. Poc després, es va desencadenar una gran tempesta que va inundar tota la vall i va donar origen a l'estany d'Angolasters, com a càstig per l'egoisme dels seus habitants. El Camí de les Pardines demostra que no cal fer grans desnivells per gaudir de la muntanya. És una excursió fàcil, tranquil·la i plena de racons especials, perfecta per desconnectar, respirar aire pur i descobrir un dels paisatges més bonics d'Andorra. Un indret que convida a tornar-hi una vegada i una altra. Thank you.